el 28 de febrer de 2016, reunit el jurat designat per Xuc de Local Fallera i Torrent per al concurs de cavalcada del ninot infantil, ha decidit atorgar els següents premis. 8è premi, falla, cotxera. Premi, falla, carrer del mèrit a Guàrdia Civil. Sisè premi, falla, Padre Méndez. Cinquè premi, falla, Sant Roc. Falla, Àngel de la Casa. Tercer premi, falla, Sant Valerià. Segon premi, falla, Ramon y Cajal. Falla, López de Rueda.